Esto es falta! Oriol! I bé, a què es deu la vostra visita? Jaume Roures, les previsions econòmiques tenen més mala pinta que en Mas Colell acabat de llevar. I francament ja no sabem d'on treure més calés. Bé, sí, podríem tornar a posar l'impost de successions, però seria faltar una promesa electoral i jo això no ho faria mai. El cas, Jaume, és que volem que inverteixis en la Generalitat. Ho sento, però no m'agrada llançar els diners. Invertir en la Generalitat seria com programar un Sporting Rayo Vallecano. No m'interessa. Escolta'm, no, un Sporting Ratlles Vallecana, no fotem, escolta'm, no tan de pressa. El que jo et proposo és un format televisiu revolucionari. Revolucionari? T'escolto. La idea és fer un pay-per-view, però amb el govern, que es dirà... Pay-per-siu! S'entén o no? Pay-per-view, pay-per-sius. Pagar per siu? Això ja ho fan tots els ciutadans des que ets president? Doncs mira, tu, aquí tens raó. Aquí tens raó. Oriol, calladet estàs més maco. No m'has entès bé, Jaume. El que jo et proposo és crear un canal de pagament per veure les rodes de premsa dels consellers. Oriol, totes les retallades en exclusiva. Les dels funcionaris, les de sanitat, les d'educació. No esperis a sentir-ho al bar o a que t'ho expliqui la veïna. Pay-per-siu, i sabràs el que el govern diu. Què? Com ho veus, putilla? Això és una gran merda. No té cap atractiu. A veure, un moment, tranquils, que ho tinc. I si les rodes de premsa les dona totes la consellera Rigau mentre fa un striptease? M'he precipitat, no? No ens rebaixarem d'aquesta manera. Encara tenim principis. I si l'striptease el faig jo? El president abaixant-se els pantalons? Calla, on ho he vist jo, això? Sí, cada vegada que votes a favor del PP. Ja n'hi ha prou, Oriol, marxem. Ja et vaig dir que aquest sociata no ens ajudaria. Tot i que... Potser sí que hi ha una manera perquè la gent pagui per veure els teus discursos. Hòstia, ho has vist o no, què he fet? On està la piloteta? Lilla, al centre de Polònia. Catalans, catalanes, Jaume Roures, que tot ho pots. Ja pots marxar, maco. Vinga. Ostres, tu, això sí que imposa i no el Parlament. Allà només som 135 i això el dia que algú fa anys i porta croissanets. Normalment no passem de 50. I després hi ha la porta que porta croissanets, però quan arriba ja se'ls ha cruspit tots. Després dirà que té un problema glandular, però nois, escolta'm. Xuta, quina mania en passar-la, tu! En fi, ara que des d'aquí veig a tants catalans junts, m'entristeix pensar que tots ells hauran de pagar per rescatar Bànquia. Un banc amb nom de moble de l'Ikea ja es veia que no acabaria bé. I si el president era en Rodric Garrato, encara menys. El p*** fa honor al seu nom, perquè tant al Ministeri d'Economia com a l'FMI com a Bànquia s'hi ha estat només el rato just per muntar un Cristo i fugir corrents. Ei, ja sé que rato en català és estona, però tot i així crec que aquest acudit mereix una repetició de la jugada. Som-hi! Si ha estat només el rato just per muntar un Cristo i fugir corrents. Bravo! I ara des de l'angle invers. Si ha estat només el rato just per muntar... Cony de realitzador associat, Escolta'm, ara que m'hi començava a trobar còmode aquí. La veritat és que un li agafen ganes de fer un discurs rotlle Guardiola i tot. Què, caram? Porteu un micròfon. Vinga, merci, trempat. No sé qui és. Me'n vaig, però aquí el qui perd més sóc jo.
Que no, ei, que és broma, que no marxo, no me'n vaig. A mi sí que no em perdreu mai. Colla de desagraïts. Doncs sabeu què més va dir en Guardiola? Que ell es descorda el cinturó, però vosaltres no cal que ho feu. Al contrari, vosaltres us l'heu d'estrènyer, que venen més retallades. Escolta, ei! Escolta'm, què feu? Al tanto! Prou! Prou! Voleu fer el favor de parar, colla d'incívics? Home, escolta'm, tu. Ara entenc allò de que no és fàcil triomfar al Camp Nou. Bogen de la política! Gràcies. En fi, catalans, catalanes, Jaume Roures, que tot ho pots. Visca Catalunya. Amb il·lusió. Aneu amb compte, joder!